No tan vales molt que a mi amunt me costa, eh? No, tampoc te pares. Algo normal. Un poc més a pressa sí que pots anar, eh? Tenim a Sergio pujant la senda que du a la Talaia. Una senda pedregosa, tècnica, difícil, però per Sergio això no és res. Molt bé, Sergio. Intenta evitar les pedres. Intenta evitar les pedres soltes. Així va perfecte. Molt bé, Sergio, per la dreta. No passa res. Va, col·loca't. Baixa, Sergio, baixa. Sí, ves tu davant i si no li marques per l'altre canal. Sí, sí. Baixa, Sergio. Ja estava l'alt. Ja estava dalt, la camí m'ha acabat. Ja has vist els garrofers? Ah, pujar, que ja pots pujar. Qualificar la segona seria millor. Llegar a la segona anella de puta mare, jo no sé si va a la primera encara, no ho sé. Sí. Dale la segona, Sergio. Si quedaria el botonet, segon. No, per ahí, aceite. A veure, Eh? a veure. Tili, Espera, que m'hi ha una suor. el sol va agarrant-se. Vale? Puja, Sergio. Ahí va, plancha. Vale, que vas a de tú. Tú fíjate pero on va Juan, ¿vale, Sergio? Molt bé. Xufeu al aire. Ja.
O pasa res. Ah. ¿Qué pasa? Sí, pasa. ¿La vais a? ¿Pierde la sombreta del pi?